Ningú posa en dubte que a l'hora de fer una entrevista de feina el llenguatge i el que diem és molt important, però també són molt importants els missatges que envien a través del llenguatge no verbal. Són els més inconscients i els que ens poden jugar més males passades. Per evitar que això passi, el Servei d'Ocupació de Caldes de Montbui ha organitzat una xerrada amb Teresa Baró, calderina i especialista en el llenguatge no verbal. Una cinquantena de persones s'han inscrit a la conferència que pretén que aquests gestos i actituds es converteixin en aliats. Com caminar, la salutació, la l'olor o els gestos són elements importants. S'han d'evitar accions com, per exemple, tocar-nos la cara, el cabell, posar-se bé el nus de la corbata perquè delaten incomoditat i nerviosisme i no ens interessa mostrar-nos insegurs. Teresa Baró aconsella ser oberts i cordials i mirar els ulls de la persona que ens està parlant per tal de transmetre confiança.